Quan vingueu al museu, jo us recomano aquesta dolomita d'Eugui. Aquesta dolomita era un dels minerals preferits del meu avi, en Joaquim Mollfollet de Borrell. De fet, n'estava molt i molt orgullós de tenir a la seva col·lecció. I per explicar-vos alguna cosa d'aquest mineral, he pensat en explicar-vos justament l'anècdota que ell explicava de com va obtenir aquesta dolomita a la seva col·lecció. De fet, l'avi va anar augmentant la col·lecció de minerals de formes molt diferents. Ell comprava minerals, també n'obtenia directament, rebia molts obsequis també de persones molt generoses aficionades a la mineralogia i a vegades també els obtenia de formes tan curioses com la que us explicaré ara mateix. I l'anècdota que explicava l'avi era la següent. Explica que en una època de viatges comercials, en el que ell viatjava arreu del territori, doncs a Navarra, Astúries, ell aprofitava i dormia als pobles miners i durant la nit picava a la porta de les cases dels miners i diu que el tractaven molt bé. Tant és així que l'any següent, quan tornava a fer els viatges comercials, els miners li havien guardat la peça més valuosa de la seva mina i que l'havien guardat durant un any pel catalán, que li deien el catalán. Explica que en un d'aquests viatges comercials, passejant per Zubiri, va descobrir en un jardí una gran dolomita que li va cridar l'atenció per les seves grans dimensions i també perquè la feien servir com a test. Llavors, ell la va veure i comenta que es va dedicar a netejar-la. Tant és així que durant les vacances dels anys següents es dedicava a netejar aquesta dolomita tan gran que havia trobat. Explica que en una nit, en un bar, una persona li va dir «Em sona molt la seva cara i no sé de què és». I l'avi li va dir «Doncs jo li explico. Cada any vinc a Zubiri a netejar un mineral que està en un jardí i no hi ha dret que estigui en les condicions d'abandonament en les que està. Jo netejo el mineral i maleeixo els ossos del seu propietari». I aquesta persona li va dir «I quan ha estat l'última vegada que ha maleït els seus ossos?» «Aquest mateix matí». «Doncs tingui, li regalo si tant li agrada». I així és com va obtenir aquesta dolomita tan preciosa que a ell li agradava tant. Però l'anècdota no acaba aquí, sinó que la gran sorpresa que va tenir l'avi va ser quan va arribar a casa, a Catalunya, va descobrir que les dues peces que ell coneixia d'aquesta mateixa categoria, dues peces de la col·lecció Folk i del Museu de la Soborna de París, tenien els cristalls opacs i la seva, en canvi, tenia aquests cristalls tan transparents. I amb això va descobrir el gran valor que té aquesta peça, que de fet n'hi ha molt poques com aquesta. L'avi estava molt orgullós de tenir aquesta peça al seu museu, però moltes altres també. I el que li agradava molt era compartir la seva col·lecció de minerals, que la gent pogués veure la seva col·lecció i les pogués gaudir. Tant és així que quan es va fundar el Museu Mollfolleda de Mineralogia va ser un gran moment per ell, perquè es podia destinar un espai on les persones aficionades a la mineralogia podien gaudir i contemplar de la seva col·lecció. De fet, les persones que coneixen la mineralogia, que són aficionades, destaquen d'aquesta dolomita les seves grans dimensions, els cristalls transparents que té i també la grandària d'aquests cristalls. Jo penso també que no només les persones aficionades a la mineralogia podeu gaudir d'aquesta col·lecció, sinó que qualsevol persona que vingueu al museu podeu quedar enlluernades dels diferents minerals. Jo, per exemple, quan venia aquí a veure l'avi, alguns diumenges, recordo que sempre mirava tots els minerals, però sempre em quedava fixada en un en concret. I en el meu cas no és perquè conegués les seves propietats, sinó que estèticament em cridava molt l'atenció. I jo em quedava meravellada com amb un tall, no? Jo pensava com pot ser que dins d'una pedra hi hagin aquestes formes i aquests colors tan meravellosos. Així que us convido a que vingueu al museu i que pugueu escollir quin és el vostre mineral preferit i, si voleu, que ho pugueu compartir. Estem a les xarxes, estem al Facebook, al Twitter i també a l'Instagram i ens podeu fer saber quin és el vostre mineral preferit quan vingueu aquí al museu. Moltes gràcies.